L'Ajuntament de Mollet s'adherit al minut de silenci convocat pel Departament d'Igualtat i Feminismes de la Generalitat davant d'un nou feminicidi. Una dona d'Amposta ha mort a mans de la seva exparella i representants municipals i regidors s'han concentrat davant de les portes de l'Ajuntament per mostrar el seu rebuig i el condol a la família. D'aquesta manera, el consistori se solidaritza amb totes les dones víctimes de violència masclista i mostra el seu suport a familiars i amics. Una concentració on s'ha fet èmfasi en que les administracions públiques han d'impulsar polítiques per tal d'eliminar aquesta xacra social. Al final t'acostumes de cada dia una dona o cada setmana tres o quatre dones, tant a Espanya com a Catalunya, i això no ho podem tolerar. Són més assassinats que diguéssim, que pel terrorisme. Per tant, crec que és important sortir al carrer, visibilitzar amb aquest minut de silenci i sobretot ja dic que totes les administracions han de lluitar i treballar conjuntament amb les entitats de dones i amb tota, jo crec que amb tota la societat civil per acabar amb aquesta xacra social que és la violència masclista.